Passem, doncs, a anunciar els projectes que el jurat ha considerat que millor s'ajustaven a les bases i objectius d'aquesta primera convocatòria dels ajuts.cat. Com bé sabeu, el dia 1 de juny de 2010 vam obrir la primera convocatòria d'aquests ajuts, una línia d'acció que, com el president bé acaba de recordar, és pròpia de l'ADN de .cat, és pròpia del que volem fer. La convocatòria es va tancar el 31 d'agost i va superar totes les nostres expectatives. Es van rebre 74 projectes. Els projectes es van enviar tots seguint un format estàndard a fi de facilitar la revisió per part dels membres del jurat. Un jurat independent de 20 persones, als qui des d'aquí una altra vegada tornem a agrair la seva ajuda, alguns d'ells estan aquí presents, van revisar els projectes i van puntuar els aspectes com, per exemple, la viabilitat tècnica, la viabilitat econòmica del projecte, l'impacte social que podia tenir, els beneficis que podia aportar a la societat en general i la sostenibilitat futura dels mateixos, de cara que no necessitin ajuts sempre. El jurat va estar coordinat pel doctor Salvador Lagret, president de la Fundació .cat, comptar també amb la participació del senyor Joan Francesc Gras, vicepresident de .cat, el senyor Nacho Alomillo, director d'Astrea, expert en signatura i administració electrònica, el doctor Luigi Ceccaroni, investigador sènior de Barcelona Digital, la doctora Pilar de Llunde i Clavé, professora de la UAB i investigadora de l'Institut d'Investigació d'Intel·ligència Artificial del CSIC, el senyor Albert Esplugues, director general del Centre d'Innovació de Productivitat de Microsoft, el senyor Josep Fígols, president d'Ubiquat Technologies i de l'Associació Catalana d'Empreses de Programari Lliure, el senyor Joan Manel Gómez Sanz, director d'Operacions del Centre de Seguretat Informàtica de Catalunya, CSICAT, el senyor Jordi Hinojosa, president del capítol català de la Internet Society, el senyor Xavier Jové, director d'Innovació de la Cambra de Comerç de Barcelona, el senyor Carles Martín, president de l'Associació d'Enginyers de Telecomunicació i president de l'Institut d'Enginyers de Catalunya, el senyor Jordi Macias i Muntada, soci director de GETIC, la senyora Teresa Navarro, secretària tècnica de la Fundació FEMCAT, el senyor Ramon Palacio, director d'Exporent AAQ, el doctor Hugo Pardo Kuklinski, del Laboratori de Mitjans Interactius de la Universitat de Barcelona i CEO i fundador del Funky Mobile Ideas SL, el doctor Ismael Peña López, professor dels Estudis de Dret i Ciència Política de la Universitat Oberta de Catalunya i expert en TIC pel desenvolupament, la senyora Teresa Serra, directora de TCMSL i assessora telefònica de Catalunya, i el senyor Benjamí Villoslada, periodista i vitòleg. Puntuats tots els projectes segons una taula de criteris estàndards, els jurats es van reunir els passats 19 i 20 d'octubre a fi de posar en comú les decisions i assegurar que cap proposta no sortia perjudicada per les puntuacions massa severes o bé sobreavaluada per puntuacions massa generoses. Aquest procés de coordinació, revisant una altra vegada tots els projectes, va permetre arribar a la classificació final. En aquest punt es van anar assignant els recursos que .cat va posar a disposició, la borsa que .cat va posar a disposició, projecte a projecte fins a esgotar la bossa de 90.000 euros que estava disponible per tots els projectes. Recordar que les propostes de projectes podien sol·licitar un màxim de 20.000 euros per cada projecte, però també recordar que no tots els projectes van arribar a demanar els 20.000. Tots els projectes, com ha recordat el president, han de ser sense ànim de lucre i que els materials desenvolupats, siguin continguts o sigui programari, han de lliurar-se amb llicències Creative Commons o GPL, de cara a que estiguin disponibles i altres persones d'aquí o de fora puguin desenvolupar noves aplicacions, nous serveis i noves solucions basat en aquests continguts i en aquestes solucions que s'han desenvolupat. Com bé acaba de dir el president, i parafrasejant a Newton, per veure-hi més enllà gràcies a haver pujat a espatlles de gegants. Recordar també que els ajuts.cat no són un premi, sinó que, com el seu nom indica, són uns ajuts. És a dir, uns ajuts per fer possibles els projectes seleccionats. Com altres ONGs que ajuden a projectes de desenvolupament, .cat dosificarà la inversió segons les etapes que cada projecte ha definit per ell mateix, de cara a intentar assegurar la màxima rendibilitat dels elements posats i la màxima eficiència en tot el procés. No és per desconfiança en absolut a les diferents entitats que ens han presentat projectes, és perquè, com s'ha dit abans, ens devem a tots i cadascun dels 46.000 registrants de dominis .cat. Nosaltres només som els dipositaris temporals dels diners que ells ens donen per fer possible funcionar el .cat i amb els excedents d'operació invertir-los en fer possible una millor xarxa en el nostre entorn. Val a dir que, tret d'alguns projectes poc documentats, la majoria de les propostes, les 74 propostes que es van presentar, eren molt interessants i aportaven solucions i valor per reforçar la nostra xarxa, tant la humana com la dels usos que donem a internet. No ha estat, doncs, de cap manera fàcil arribar a la solució i al resultat final.
Val a dir també que al jurat li ha semblat que en alguns àmbits caldria una major coordinació entre els agents que participen en diferents entorns, de cara a compartir experiències, recursos, i que la impressió dels avaluadors és que hi ha, a vegades, una certa atomització, tot i que respectant la diversitat i l'iniciativa dels diferents grups, potser es podria buscar vies de col·laboració per evitar duplicitats d'esforços. També s'ha trobat a faltar, només en algunes propostes, un major coneixement de les eines gratuïtes que ens ofereix internet, les quals permetrien desenvolupar alguns dels projectes que no han estat guanyadors d'una manera molt més fàcil, òptima i eficient. Però al capdavall ha estat una convocatòria molt competida, que no fa sinó demostrar la gran iniciativa de la societat civil i que a vegades, amb molt poc, es poden fer moltes coses. Finalment, i permeteu-me que em faci pesat en aquest punt, però el considerem molt important, tornem a insistir que aquests ajuts.cat no serien possibles sense els més de 46.000 dominis que tenim, sense les persones que dia a dia ens donen confiança.